Barcelona és una ciutat que acull més d'1,5 milió d'habitants i conté una gran diversitat d'espais naturals. Aquests espais ens aporten diferents serveis, tals com una reducció de la temperatura, disminució de la contaminació atmosfèrica, generen benestar psíquic i físic i també atractiu turístic. L'elevada connectivitat de la ciutat de Barcelona la converteixen en un focus d'entrada d'espècies exòtiques. A més, la gran antropització i la degradació d'hàbitats naturals en aquesta en faciliten l'establiment i expansió. D'aquesta manera, els diferents serveis ecosistèmics que ens brinda la biodiversitat es veuen amenaçats per les espècies invasores, aquelles introduïdes per l'ésser humà a emplaçaments fora de la seva distribució natural on generen un impacte negatiu. El nombre d'espècies exòtiques no para d'augmentar i és especialment alertant en el cas de les plantes. El seu cost d'erradicació és elevat i la prevenció és, per tant, l'eina més efectiva per fer-hi front. En el projecte Actuem a Temps, un dels nostres objectius és poder quantificar a la ciutat de Barcelona la presència de les espècies que són potencialment invasores, és a dir, aquelles que tenen una capacitat de propàgul molt gran i que poden acabar invadint tota la ciutat. Aquestes plantes no només són presents a jardins, sinó que també són presents a carrers, a peus d'arbre, a balcons, i això fa el problema incontrolable. El que volem és sensibilitzar la població, perquè realment avui en dia la població no és conscient de que potser en els seus balcons tenen espècies que són capaces de poder acabar reproduint-se en altres zones de la ciutat i potser acabar colonitzant superfícies molt més grans. Moltes de les plantes exòtiques, és a dir, invasores que tenim, són molt boniques a la vista i serveixen com a planta ornamental. Però el problema és que estàs traient en lloc a una espècie nativa que també podria ser molt bonica i que faria una millor funció per conservar la biodiversitat. Les plantes invasores moltes vegades el que passa és que no es poden agafar a temps. S'extenen massa ràpid i quan som conscients del problema ja és massa tard per actuar. Les plantes potencialment invasores, i d'aquí el nom del projecte Actuem a Temps, sí que són plantes que més factiblement podem actuar sobre elles. Una de les eines de les que disposarem és la de poder permetre a les escoles disposar de petits tallers que puguin ajudar a sensibilitzar tant els infants com els adolescents que estan en aquestes escoles. A través del joc, poder acostar a aquest tipus de públic les persones que s'estan formant i que estan particularment sensibilitzades amb els temes de canvi climàtic, doncs poder-los donar eines a través del joc per poder esbrinar, entendre, saber com funcionen aquestes plantes, saber quines són, poder-les identificar quan vagin pels carrers. D'aquesta manera creiem que podem apropar molt més la ciència a la societat. Amb aquest projecte el que pretenem és que les plantes potencialment invasores d'avui no siguin invasores demà.